Tenim la il·lusió, les ganes de tot. Tenim l'esperança, l'estiu dins el cor. Tenim 1000 cançons i la veu a cada plaça. Tenim les muntanyes, els rius i les valls, les portes obertes sempre de bat a bat. Tenim vius els somnis que lluny ens han portat. Tenim tot un lema que és ple de revolta. Tenim els amics, la família i les colles. Tenim 1000 motius per viure cada història. I també tenim el seny amb aires de rauxa. Tenim nits de màgia, de debò, nits inoblidables.